Nosaltres el que fem és desplaçar-nos fins als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona per xerrar una estoneta amb el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dijous. Bona tarda, Edu. Després de 2 anys d'activitat gairebé telemàtica a causa de la pandèmia, la xarxa de centres cívics de Tarragona recupera la presencialitat amb el seu programa de primavera 2022 i ho fa amb un centenar d'activitats. Ho avançàvem nosaltres també avui al sumari d'aquesta segona horeta de programa. Doncs si s'apropa la primavera, el bon temps, si fins a 103 activitats doncs faceixen el programa dels centres cívics de Tarragona i en volem parlar amb la consellera de centres cívics de l'Ajuntament de Tarragona, Paula Varas. Molt bona tarda. Bona tarda. Senyora Varas, què suposa no, aquest retorn, aquesta recuperació doncs, de la presencialitat? Bueno, supone acercar a la gente a los centros cívicos, volver a sentir este contacto con la ciudadanía que durante la pandemia se había sentido mucho de manera virtual, pero que ahora volver a llenar los centros cívicos nos hace muchísima ilusión, ¿no? Y por eso hemos optado por una programación 100% presencial. Per a aquells que ens escoltin des dels municipis veïns, quants centres cívics compta la ciutat de Tarragona i com és la tasca no, d'entrellaçar-los entre ells? Bueno, tiene 5 centros cívicos y un centro sociocultural. Tiene el centro cívico de Torreforta, el de San Salvador, el de San Pablo, el de Bonavista, el de Llevan y tiene un centro sociocultural en la parte alta donde estamos optando por sacar las actividades más al aire libre y más en dependencias cercanas, dado que con el tema de la COVID pues han quedado algunas condiciones no muy aptas para realizar trabajos con mucha gente al interior del centro. Com podríem destacar la importància no, d'aquests tipus d'equipaments, els centres cívics en el teixit de la ciutat? Bueno, es un espacio de encuentro para toda la ciudadanía. Hay muchas asociaciones que se acercan a los centros cívicos porque no tienen un espacio, pero es mucho más que un lugar. El centro cívico es un espacio de encuentro, es una potencialidad del trabajo comunitario del lugar. Es un encuentro entre gente de diversos orígenes, de diversas edades, de diversos intereses. Es realmente un espacio de encuentro que permite fomentar la participación ciudadana y que permite que la ciudadanía se sienta mucho más cercana a la administración de alguna forma, ¿no? Si desgranem ja una mica el programa d'activitats d'aquesta primavera, suposo que hi ha novetats, però que també hi hauran moltes propostes que haurien funcionat en edicions anteriors i que es conserven. Sí, por supuesto. Nosotros hemos optado por muchas novedades porque la programación la hemos basado en lo que quiere la ciudadanía, ¿no? Hemos evaluado las actividades anteriores y bueno, las que han recibido mayor puntaje, mayor participación, mayor demanda, se han mantenido y se han agregado muchas novedades, muchas cosas que antes por alguna razón no nos habíamos atrevido a hacer, pero que ahora viendo todo el tema de la pandemia y de los efectos que ha tenido en la población, pues nos parece interesante fijar el tema. Temas como la ecología, la sostenibilidad, la salud y sobre todo la salud mental, ¿no? La salud y el bienestar. En aquest sentit, la importància no, també de farcir de les activitats doncs, d'aquest tipus de valors, com ara comentava, de la sostenibilitat, la responsabilitat, també el treball emocional. Exactamente, o sea, una parte importante del trabajo que hacen los centros cívicos tiene que ver con la coordinación y la coherencia del resto de las cosas que hace el ayuntamiento, ¿no? O sea, en términos de movilidad, que es un tema que políticamente, en términos de política pública, digamos, está desarrollando bastante el ayuntamiento, pues en ese sentido se ha optado por la movilidad,
por temas de pedaleo en bicicleta, que va en coherencia con la creación de nuevos carriles bici, con temas de salud mental, que va en coherencia con el trabajo que hacen los CAP de los distintos barrios, con asociaciones y cooperativas que han presentado nuevas ofertas y que nos parecen interesantes porque precisamente son los temas que le gustan a la ciudadanía, ¿no? O sea, temas de como hazlo tú mismo, como las mismas caminatas o la salida en bicicleta, o temas como precisamente lo que hace la Asociación Aurora, ¿no? Los talleres de caicha, el Hort Urbà, Centro Cívico de Bonavista, o sea, muchos temas que permiten además la incorporación de toda la población, ¿no? Contando condiciones de diversidad, en todo tipo de términos, en términos de lo que es realmente la ciudad, ¿no? Que está compuesta por personas diversas y por personas de distintas características. Senyora Varas, amb el seu permís, i ara que parlava precisament o apuntava a l'Associació Aurora, si m'ho permet, el que farem serà donar pas a aquesta vessant que assenyalava, perquè tenim amb nosaltres a un dels membres de l'Associació Aurora, és l'Àlex Benítez. Senyor Benítez, molt bona tarda i gràcies per compartir també aquests minutets amb nosaltres al carrer Major. Hola, bona tarda, encantat. Primer de tot, què significa per l'Associació Aurora també poder reprendre aquesta presencialitat que ara apuntàvem amb la consellera, que la pandèmia ha fet que perdem moltes coses, però per sort ara ja les comencem a recuperar. Per nosaltres és crucial poder tornar a poder fer aquestes activitats a l'aire lliure, presencialment, que amb el Covid s'havien vist una mica capades i ara podem tornar a reprendre-les amb total normalitat. En aquest sentit, senyor Benítez, doncs, també assenyalàvem, no, com la pandèmia i també altres situacions com la guerra actual, doncs, ens afecten psicològicament, mentalment, i en aquest sentit també la importància d'entitats com la vostra. Sí. Vull dir, l'època actual és una època... Hem viscut uns temps molt, molt convulsos últimament i això ha afectat molt a nivell mental. S'ha vist, per exemple, amb el tema fins i tot de la Marató d'aquest any, s'ha tractat de salut mental. La salut mental és un dels pilars que tractem aquí a l'Associació Aurora i contents de poder tornar a reemprendre aquestes activitats, fer-les al màxim a l'aire lliure i en contacte amb la natura, que això se sap que ajuda molt a nivell mental, a nivell de salut mental, el contacte amb la natura. S'ha vist que és molt beneficiós i contents de poder col·laborar amb la xarxa de centres cívics i poder fer aquestes activitats. Què significa realment per l'Associació Aurora poder incloure's en tota aquesta programació que elabora el consistori? Per nosaltres és una forma també de poder donar a conèixer a la gent. Nosaltres en aquest sentit el que duem a terme és una labor d'educació ambiental que creiem que és molt, molt important en els temps que corren. Poder fer activitats com les sortides, on descobrim els espais naturals de la ciutat de Tarragona, però no només descobrim els espais, sinó que observem la seva biodiversitat i podem veure la flora i la fauna que ens envolten i que tenim més a prop i que moltes vegades ignorem o no coneixem. I també poder fer activitats com els tallers que farem aquest any, que són activitats noves que no havíem fet abans amb la xarxa, com el taller de caixes niu, com el taller de menjadores per ocells o el mateix taller per hort urbà. Són activitats que impliquen, no, la ciutadania a també intervenir o actuar i poder ajudar en el món del medi ambient i la conservació.
Consellera, senyora Varas, digue-me. Com ens ha afectat la pandèmia psicològicament? És molt important que es pugui treballar i sobretot guanyem també en aquest cas en la presencialitat amb aquestes activitats. Treballar, per exemple, aquests objectius de desenvolupament sostenible, ho fem a Carrer Major, es fa també, com ens explicava tot just fa una estoneta, que hi hagi present també en el si de la ciutadania què és el que significa un conflicte com el que ara mateix hi ha entre Rússia i Ucraïna. I innovar, com apuntava també el senyor Benítez en les seves activitats, és molt bo això. No aturar-se i sempre pensant què és el que es pot oferir més enllà. Bueno, yo creo que la ciudadanía siempre está consciente de lo que pasa en el mundo, ¿no? Lo que pasa en el mundo. Y hacer actividades que tienen que ver precisamente con, no sé, pensando en el conflicto ahora de Ucrania, ¿no? Nosotros en los centros cívicos también organizamos otras actividades de solidaridad, recibimos a gente, hablamos y lo incorporamos a toda la gente que ha llegado, o por lo menos intentamos incorporarla a las actividades. Me perdí un poco en la pregunta, pero... No, potser no m'he explicat del tot. Vull dir, problemes a nivell global, com són la pandèmia, com són els objectius de desenvolupament sostenible, sí. Com és, per exemple, un conflicte armat entre Rússia i Ucraïna, però que al final també ens afecten com a persones i en l'àmbit més local possible. I que això està molt bé que es tracti d'una manera o altra, i en aquest cas, doncs, amb les activitats que es promouen en els centres cívics. Sí, no, por supuesto. O sea, de hecho, los temas de salud mental, de bienestar, tienen que ver también con las consecuencias que esos temas traen en la ciudadanía, ¿no? O sea, el ejemplo de la pandemia, el ejemplo de la guerra, y sobre todo, yo hay un tema que es súper importante destacar, que es cómo el centro cívico también se vuelve un espacio de conversación y de encuentro con otras personas. O sea, además de ir a las actividades, gente se encuentra con otras personas y puede comentar y se arman grupos como de conversación y se encuentran los que van a un taller y los que van a otro. Entonces, incorporar todo esto en una programación en términos de tema de bienestar ecológico, de los objetivos de desarrollo, pues es lo que intentamos hacer. Como te decía al principio, lo nuestro tiene que ver con coherencia, ¿no? O sea, no estamos ajenos de lo que pasa en el contexto y por lo tanto las actividades las programamos en relación a lo que la gente está pidiendo. No sé si me explico bien, pero un poco esa es la idea. Senyor Benítez, ara comentava, no?, que són diverses les activitats que ha preparat l'associació Aurora amb l'entorn de la natura, precisament amb aquesta programació de primavera. Quant de temps porten treballant-les i quanta gent forma part de l'equip? No sé si també els usuaris del centre podran formar part. Doncs, nosaltres treballem amb la xarxa de centres cívics des de l'any passat. I l'any passat ja vam poder fer algunes activitats. Algunes es repeteixen en aquest any. Sembla ser, doncs, que van tenir èxit, que a la gent li van agradar i fins i tot, doncs, aquest any podrem dur a terme més activitats que l'any passat, la qual cosa estem contents. Clar, nosaltres, doncs, a part de l'any passat el que vam fer més van ser sortides de caire de descoberta, de descoberta, doncs, de flora i fauna urbana, de descoberta d'espais com el Pont del Diable, el riu Francolí, els morrots de la Sabinosa. I aquest any, a part de poder tornar a oferir aquestes sortides, podrem també oferir, doncs, tallers i activitats més centrades en a l'aula, si li volem dir d'alguna manera, no? Als propis centres cívics, activitats, doncs, de... com els tallers, que són més manuals, més d'interacció amb la gent i més participatives. Precisament, doncs, per donar i seguir donant visibilitat, doncs, a aquestes malalties mentals i l'activitat de la vostra associació. En aquest sentit, creieu que encara són molt llunyanes? Com que encara no es coneixen prou? O s'ha d'incidir més en la ciutadania en aquest sentit?
Jo crec que la ciutadania és el tema de la salut mental sempre ha estat un tema que s'ha deixat com en segon o tercer pla i no se li ha donat mai la importància que realment té, i és que tots en una mesura o altra doncs tenim o patim, tenim els nostres problemes, no? La salut mental toca a tothom i és una cosa que crec que s'hauria de treballar més. No t'ho he dit, m'ho has preguntat abans i no t'ho he contestat. Nosaltres en les nostres activitats també fem partícips als nostres usuaris de les activitats com a acompanyants o com a ajudants i sí, creiem que és un tema el que s'hauria d'abordar amb molta més, diguéssim, força. Senyora Varas, no sé si dins d'aquesta àmplia programació i per a tots els públics, hi ha algun altre destacat que puguem comentar? Algun platform? Bueno, están también algunas actividades que tienen... Ah, bueno, no te escuché lo último, pero de cosas que yo destacaría tendría que ver un poco con los cursos de cocina también que se hacen en el Centro Cívico de San Pedro y San Pau, que aprovechar esa infraestructura y poder brindar distintos tipos de talleres de cocina nos parece una idea súper interesante, es una idea que se ha mantenido en el tiempo, ahora hemos crecido un poco más, pero es una de las actividades mejor evaluadas, ¿no? El tema de la bicicleta, de los paseos en bicicleta, también me parece súper relevante, y sobre todo todos estos aspectos que tienen que ver más con el género y que están más definidos hacia la mujer, ¿no? El yoga, algunos tipos de yoga especial, algunos cursos sobre la menstruación, algunos temas de bienestar que lo que te permiten es hablar libremente sobre algunos temas, ¿no? Pero a mí me gustaría decir algo importante con respecto a lo que ha dicho el compañero de la Asociación Aurora antes, que es que yo creo que hay una conciencia en la ciudadanía grande con respecto a la salud mental y por lo tanto nos parece súper importante que la administración vaya favoreciendo espacios donde se les dé más importancia, donde haya más inclusión, donde se puedan hacer cosas en conjunto y se... no que se normalice, pero no que siempre la ciudadanía vea como que el problema de salud mental está en el otro, ¿no? Y que a uno le cuesta reconocerlo o no reconocerlo. Y yo creo que entregando como estos espacios, también está la valentía de saber que uno puede ser afectado también por esos problemas, ¿no? Y que no toma conciencia, que tiene conciencia de la problemática de salud mental siempre en el otro. Y cuesta mucho tomar conciencia en uno mismo. No ens podrem allargar més perquè hem d'anar a publicitat. En tot cas, la informació de servei, si li sembla bé, consellera, com que me l'han anotat el guió, la diré jo ara molt ràpid i la compartirem també a través de les xarxes socials del programa. Què és la informació de servei? Doncs la manera com participar de tot el que es proposa en els centres cívics. Unes inscripcions a activitats que es poden fer des del passat dilluns a través d'un lloc web, que és centrescivics.tarragona.cat. Aquesta adreça, aquest enllaç, el penjarem a les xarxes socials perquè tan sols amb un clic tots aquells i aquelles que ens estiguin escoltant i decidin prendre-hi part ho tinguin ben fàcil. Uns cursos que comencen el dia 21, és a dir, el dilluns de la setmana que ve i s'allargaran fins al proper 22 de juny. Agraïm moltíssim a Paula Varas, que és consellera dels Centres Cívics a l'Ajuntament de Tarragona, i també a l'Àlex Benítez, que és membre de l'Associació Aurora, que aquesta tarda hagin fet confiança al carrer Major de les Ràdios de la xarxa al nostre territori. Molt agraïts, que vagi molt bé. A reveure, fins a la propera. A vosaltres, gràcies. Adéu. Gràcies també a l'Adrià Requesens, el nostre company de Ràdio Ciutat de Tarragona. A reveure, Adrià, fins demà. Adéu.